Hola, molt bona vesprada. Un dia més els saludem des de les instal·lacions de l'hotel RH Bairén, ací en la platja de Gandia. Nosaltres seguim ben a gust, ací ara, en aquesta època de l'any, hem deixat l'interior per així, ací aquesta magnífica terrassa. Aprendre quan uno té més de 55 anys, ganes de passar-ho bé, perquè també hi ha moltes activitats culturals, lúdiques. Estem parlant de la Universitat Sènior, que està organitzada des del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València, amb classes que s'imparteixen en la seu de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, ací, en la ciutat de Gandia. La matrícula ja està oberta fins al pròxim dia 10 de setembre, que és quan comencen les classes. Així és que molta gent de ben segur que continuarà en la Universitat Sènior, que és de la que estem parlant, del campus de Gandia, però molta gent dirà, doncs bé, jo vull provar i a veure quina és l'experiència que podem viure. Val la pena. Anem a fer-los un poc el repàs de l'oferta que arriba amb la Universitat Sènior en aquesta tercera edició. La veritat, això significa que estan fent-se bé les coses i que la gent té any rere any ganes de que arribi aquesta universitat per a persones, com dic, majors de 55 anys. Per a saber tots els detalls, s'acompanya el director del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València, Jesús Alba. Jesús, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, i són 5 assignatures que tenen cadascuna d'elles a un professor. I ens acompanya Telmo Gadea, professor d'audiciones comentades de l'òpera a la música de cine. Telmo, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Gràcies. Bueno, tornem a parlar un any més de la Universitat Sènior de la Safor, organitzada per el campus. El deia, la matrícula està oberta, veritat? Sí, la matrícula està ja oberta. Del dia 10 de juny van començar. De fet, la primera setmana ja tenien 10 persones noves que encara no havien estat la nostra sènior i que ja volen marxar per aquest curs. Deia jo que són 3 anys, el tercer any que es posa en marxa. Això vol dir que és un balanç positiu, no, Jesús? Sí, la veritat és que és un balanç positiu. La veritat el que han fet aquest curs és escoltar els veterans de la sènior que ja tenien en marxa i demanar-los què és el que volien que feren en la següent edició. Perquè de vegades tu penses que hem de tirar per un lloc, però la gent, els nostres alumnes demanen cada vegada més coses. Ah. I per això hem fet aquesta programació que té dimarts, que són més regulars, que tu has comptat ja les 5 assignatures, i dijous, que ja parlen d'eixides culturals, que parlen de conferències, una eixida cal més segur a Potries, a Coma del Parpalló, a Dénia, a veure també i a fer una cata de vi, que ja dic que tenim una bona programació. Farem el repàs perquè, sí, a més, hem de dir que són experts professionals de la matèria en cadascuna de les assignatures i aquestes visites, aquests actes més culturals des de dijous també estan com visites guiades per experts, també tot professionals. Telmo, una més a tornar a repetir l'experiència, satisfacció absoluta, no? Perquè estem parlant de persones de més de 55 anys que van perquè es dona la gana. Efectivament, jo repetir estos anys que he tingut el plaer i l'honor de col·laborar en la Universitat Politècnica, en el campus de Gandia, que per a mi sempre ha sigut un repte, perquè efectivament jo estic acostumat a la docència en un rango d'edats que funciona entre els 12 i els 18 anys, i bueno, jo crec que també els professors titulars de la universitat igual, és a dir, no és l'edat a la que estem acostumats a impartir classes, no? I jo crec que des del primer dia em vaig sorprendre moltíssim, des de la primera classe, i a més de que em va sorprendre, em va entrar encara més sensació de responsabilitat, perquè no per ser, jo no dic majors o adults, tenen poc d'interès ni poca gana d'aprendre, que això és una cosa fonamental. I jo ho dic, m'he de preparar les classes conscienciadament i amb molta cura, perquè són molt exigents. Doneu-se compte que entre l'alumnat n'hi ha catedràtics d'institut, no deixa de dir-ho mai, perquè en el primer any tinguérem a Mari Carmen Cachafeiro i Eloi Enciso, per exemple, que han sigut professors meus en l'Institut Maria Enríquez en la nostra època, que complís 50 anys. És a dir, s'imposa. Clar, és que han sigut professors meus als que després jo tinc que donar-los classe. Imagina unes persones com ells, unes persones amb una cultura molt vasta, formadíssims, no pots anar a fer una classe qualsevol. Tens que documentar-te molt bé i donar-los una quantitat d'informació molt documentada perquè tinguin
una experiència positiva. Mm. Bueno, anem a recordar això, que fins al pròxim dia 10 de setembre està la matrícula oberta. Es pot formalitzar de manera presencial en la seu de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, dimarts i dijous, de 9 a 13 hores, allà en l'Avinguda República Argentina, o bé en la web gandia.upv.es. Estem parlant, Jesús i Telmo, de 5 assignatures. Anem a dir exactament el nom de cada assignatura: Ràdio i Televisió en Internet, que està impartit per Jaime Lloret; Audiciones comentades de l'Òpera, la Música i el Cine, impartit per Telmo; La costa mediterrània ante los escenarios de cambio climático, la gestión costera, impartit per Miguel Rodilla; Contaminación marina, amb Silvia Falcó; i Introducción a las aplicaciones interactivas e inmersivas de realidad virtual y aumentada, amb Fernando Boronat com a professor. És a dir, sobretot, els que més conec de tots, Telmo, Miguel Rodilla, són primeres espades, que diríem, no? Sí, i a nivell tecnològic, a banda tens Jaime Lloret, que és una referència mundial en tot el que té a veure sensorització de qualsevol cosa, des de tortugues als incendis, qualsevol cosa que se t'ocorrisca, Jaime Lloret és la referència ara mateixa, però en el rànquing mundial. I després tens a la part de això de realitat augmentada, que està molt de moda, sí, de caçar pokémons per ahí, no? Sí. Deixes, que ho dona també Fernando Boronat, que també és una eminència en el seu sector, té els premis també reconeguts. O sigui, la cartera de 5 assignatures que van al dimarts, que són eixes, són d'investigadors de primera línia. A més, crida l'atenció el plantejament de les assignatures, que no són assignatures pues, que es poden recordar a l'institut o al col·legi, són completament diferents, són plantejaments que no tenen res a veure, no? Efectivament. Són novetats. És que quan la gent parla, quan sent la paraula universitat, pot ser n'hi ha gent que pense que ho relaciona amb exàmens, amb avaluacions, això no va dir això, no té aquest sentit, no? És un aprenentatge, jo crec que un aprenentatge molt positiu i molt participatiu per part de l'alumnat, no? I bueno, possiblement, ja vos dic, la paraula universitat s'associa a tres recorreguts, però en aquest cas jo crec que són unes assignatures molt completes i que donen, jo crec que, un ventall important de l'apartat cultural, però de l'apartat, sobretot també, tecnològic i tècnic, perquè per això és la Universitat Politècnica de València, efectivament. Clar. Sí, de fet, jo m'agradaria la paraula Telmo. La veritat és que no estem parlant d'examen, estem parlant de lo que consistir en la universitat, que és aprendre, que la gent vol aprendre i que vol seguir augmentar els seus coneixements. I el panorama d'assignatures que tenim l'ha demanat la nostra sènior veterana. Ha demanat, per favor, més de Telmo, ha dit. Volem seguir investigant en Telmo. És veritat, ell ho sap també perfectament, que ha sigut la demanda de la nostra sènior, però tot el demés pràcticament és la demanda que es diu, ara volem que aprendre aquestes coses, de tema d'augmentar, del tema de xarxes, del tema de lo que està ara molt de moda, que hauria ser algo que hauríem portar pues a primera línia, que és la crisi climàtica, no el canvi climàtic, sinó la crisi climàtica que portem, i tot això és el que estan demanant-nos la nostra sènior. Això que assuntes és el dimarts, i nosaltres anem a complementar-lo tot el dijous, hasta tindre al voltant de, calculo que 150 hores, en totes les decides. I mirant aquestes assignatures, és una llàstima que si no tenim 55 anys que no puguem assistir, no? Ese és el mínim d'edat, 55 anys. De moment, sí, ja m'han preguntat, perquè clar, en 50-50 i algo sí que és veritat que hi ha altres projectes que sí que hi ha que permetessin entrar. Però en aquest cas la nostra universitat ha decidit, per una raó també històrica del concepte de sènior, que és a partir de 55, quan comencen les prejubilacions, etc., que sí, siga la data d'entrar. Però bueno, si algú es matricula i queda puesto, pues a millor se pot agarrar. Ah, pot aprofitar, si és que no n'hi ha que tirar la tovalla en cap lloc. Per exemple, tu, Telmo, com audiciones comentades de l'òpera a la música de cine? Clar, veiem audiciones comentades, això vol dir que és un plantejament molt pràctic, no? El que fas. Comenta'ns com planteges tu aquesta assignatura. Mira, jo l'altre dia, jo crec que en la presentació de la que van fer cloenda i presentació, ho comentava també. El primer any jo crec que van tindre tots el plaer i l'honor d'atendre una conferència de Vicent Dodolí, en la que parlava de moltes coses, perquè este home és un pou de sabidoria, no? I en aquell any parlaven del que suposava el fet artístic i del consum de cultura, no?
i jo sempre he tingut bueno, pues, la sensació de que n'hi ha coses que les pots gaudir, pots anar a una òpera i gaudir-ne d'ella per la pròpia música, per el plaer, per la trama, per el conjunt del fet artístic, però és veritat que si tu tens una informació prèvia d'aquest fet, com si t'expliquen un quadre, com si vas a beure un vi i vas fer una cata tu veus el vi, però si n'hi ha una persona que t'explica què està passant, quins són els sabors que has de trobar, quines són les sensacions que has de buscar, jo crec que això... Claro, jo crec que aprofites molt aquest fet artístic i cultural, no? I per això venia lo de les audicions comentades, perquè efectivament, sobretot el tema de l'òpera i la sarsuela, que és un tema que Jesús sap que a mi m'apassiona, el tema de la sarsuela, i també la música de cine, pues moltes voltes les consumim sense saber què estem consumint, que no és tan mal. I després jo crec que aquests dos anys hem fet una cosa que ha sigut força interessant també, no? Que és l'última de les classes que jo oferisc. Fem una, diguem, una miniclasse amb música en directe, en la que jo també toque, però bueno, podria ser un altre tipus d'interpretació musical, no? I que la classe vingui acompanyada no de veure un vídeo, de sentir un àudio, sinó de tindre l'experiència musical en directe del músic i de l'instrument i del repertori, que crec que també és interessant. Enguany hem fet una semblança de Clara Schumann, que és una compositora en un moment en el que les dones necessiten estar permanentment reivindicades, no? Una compositora de la que s'ha complit el 200 aniversari i que és coneguda per ser la dona de Robert Schumann, però que valia la pena també posar-la en valor. I bueno, se trata d'això, se trata de unir la teoria a la pràctica d'una manera, bueno, intente fer-ho de la més amable i simpàtica. Vam parlar amb tu a motiu d'aquest concert de final de curs amb Schumann i que tot tenia el seu perquè, el seu motiu de ser en ese... Per tant, tu ja tens clar que quan acaba el curs el toca actuació. Sí, perquè és que a banda m'ho passa molt bé i jo pensava que no vindria ningú a aquesta última classe i resulta que la gent pues, li agrada un poc, no? A veure si algun dia el puc acompanyar perquè quan m'operen, perquè sap que jo toco la trompa, sí. M'ha quedat amb ganes de poder acompanyar-lo. Que no ha pujat a acompanyar-te. No, que consta no en acte, que perquè no puc. Enguany, i en el conservatori estem fent un projecte també molt interessant perquè l'any 2020 serà el 250 aniversari de l'últim amb Beethoven, de Beethoven. I ja emplaci al senyor director a tocar la sonata de trompa de Beethoven, que seria fantàstic. Seria fantàstic. Home, estaria bé, seria tot un final original i tot quedat en família. A veure si tinc sort i em donen l'alta i puc començar a tocar. Perquè n'hi ha que anar a assajar. Té 3 anys, per desgràcia, si se pot tocar per un problema d'un quiste i tal. Una llàstima. Però bueno, arribarà el moment, perquè suposo que quedarà este final de curs i molts més quedaran encara per davant, perquè ja està consolidat este projecte de la Universitat Senior, no? Sí, la veritat és que, a veure, una vegada que tenim ja la tercera edició en marxa, pensant que sí que està ja assolida, no està igual d'assolida que en València, en el campus de Vera, que tenen 2.000 alumnes, ni en el COI, que tenen 200 alumnes, però anem en aquesta marxa. L'experiència de la Politécnica és de 20 anys, la d'Alcoi és de 18 anys. Nosaltres ja anem per la tercera, doncs ja anem a agarrar-nos, no?, poquet a poquet. I també estem sent sensibles a el que ens demana la sènior. Ens ha demanat Auschersmark, i tindran Auschersmark en l'horari de dijous, ens han demanat, doncs, això que vaig a dir de veritat, classe pràctica de pilota valenciana, en trinquet... Sí, sí, ens han demanat això... No serà l'assau de la Mancomunitat? No, això serà una incita també i estem buscant el lloc, però sí que estem treballant en donar la classe pràctica de pilota valenciana. O sigui, el que ens estan demanant, volen a Santiago la Parra Pregall i està preparant una altra ruta del Borja per maig. O sigui, tot el que estan demanant, estem ficant-lo a Joan Aliaga, que també és un gran investigador artístic, que, vamos, és una eminència quan parla, també el tindrem. Bueno, està clar que el que feu és, sí, respondre a aquesta demanda, però sempre tenint en compte, sabent on estem i quin és el nostre context, la nostra realitat, no?, més propera, i això està reflectida en totes les assignatures. Sí, efectivament, però com bé vos diu el director, damunt és un alumnat, jo crec que molt proactiu, no? No és un alumnat que vinga
a seure en la cadira i a sentir un poc la, la marxa de les classes i tal, no? És que s'interessa moltíssim, és que demana quin és el, teu, el seu itinerari d'aprenentatge que volen tenir, no? I sobretot jo crec que tenen una sensibilitat molt interessant cap al seu entorn, cap a la cultura de la Safor, de València, de Gandia especialment, que això és també molt positiu. Anem a recordar les, que fins al 10 de setembre es poden fer les inscripcions de forma presencial en la sala de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, dimarts i dijous, de 9 a 13 hores, o a través de la web gandia.upv.es. Ahí poden formalitzar. I estic comentant, són classes, el que dèiem, aquestes cinc assignatures que estan impartides amb professorat, que és personal científic i docent de primera línia, però també, això és dimarts, és dijous, n'hi ha activitats, programació cultural, activitats científiques, visites guiades, també tot a càrrec de vertades professionals, veritat? Sí, exactament. La idea és que les visites aniran en guies reconeguts oficials, per exemple, de Potries, que ja està en marxa segur, la de Dènia, la Cova Parpalló. Estem tancant les altres programacions, però bàsicament totes aniran en guia o nostre o del lloc. El més normal és que si Potries té algo que ensenyar, que té molt que ensenyar, sí, vaya en la via oficial i que parle la gent que sap de lo que és Potries. I així anirem en totes les visites. I l'altre que ha contat de Joan o de Santiago, tots els investigadors se van en la mateixa línia. Como para no perdérselo, ¿no? Jo crec que és una alternativa fantàstica i que el que fa és complementar l'oferta que tenim, que bueno, pareix que sempre en el tema de la docència pues pareix que sempre estiga centrat en un perfil d'estudiants, però que n'hi ha més vida. Quan un es jubila, és el que està comentant Jesús. És el temps d'aprofitar. Clar, és el temps, jo crec, d'aprofitar moltes coses i jo crec que si fan la prova quedaran encantats. Bueno, i tot això que no ho hem dit, però de matrícula de simplement 90 euros per a tot el curs, que comença el 10 de setembre i finalitza el 9 de maig. Sí, si fas el càlcul, ja he dit que seran 130-140 euros en funció del que dura les ICIDES, perquè clar, no pots comptar dos o les ICIDES. Si vas a Gadènia o vas a Potries, vas, el temps de la guia, n'hi ha un... O sigui, anirem a 130-140 hores, pues és fàcil dividir, no? O sigui, 140 hores a 90 euros no, és no res. És un projecte de campus de Gandia de la Politécnica, un projecte de tornar-li als nostres majors el que han fet amb nosaltres. I ho tenim molt clar, o sigui, és que al final n'hi ha que aprofitar el coneixement que pues, jo he pogut estudiar i he pogut estudiar per esforç de mon pare i de ma mare, i ara és el moment de tornar-li als nostres majors el que han fet per nosaltres. Sí. Pues hem de posar el punt final. Telmo, Jesús, moltes gràcies per acompanyar-nos. Enhorabona per aquesta tasca que realitzeu entre tots a través del campus de Gandia, en aquesta col·laboració que es fa de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, i a seguir treballant i disfrutant, en aquest cas, i mai millor dit. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins la pròxima. Ja saben, tenen de temps de sobre. Fins al 10 de setembre poden formalitzar la matrícula les persones de més de 55 anys per assistir a aquesta universitat sènior del campus de Gandia. Així és que pues poden anar presencialment a la seu de la Mancomunitat de Municipis de la Safor o bé a través de la web gandia.upv.es. Era l'assumpte que volíem proposar-los avui. Ens acomiadem i ja saben que demà, si tenen ganes de més, saben on trobar-nos, així, en el magazín de Telesafor.